Ara a continuació intervindrà el Quim Arrufat. El Quim va ser diputat a la primera legislatura en què la CUP es va presentar al Parlament i actualment és portaveu del Secretariat Nacional de la CUP. Bé, bona tarda. L'última vegada que vaig ser aquí, no sé si algú hi era encara en aquest mateix acte, en aquest mateix escenari, era el 8 de novembre, que recordo que vaig haver de marxar corrents perquè venien els corresponsals estrangers al centre de premsa instal·lat al Palau de Montjuïc. En tinc una. Vale, merci. I l'endemà es votava, i es vivia un ambient, no sé si recordeu, de bastanta eufòria, que ara costa retrobar durant aquest estiu. Juliol, agost, sempre són mesos dolents en aquest país, però en tot cas han passat 3 anys i jo crec que la pregunta clau, ara que em retrobo al mateix escenari, és què ha passat en aquests 3 anys, on som ara, quin és el joc que hem plantejat en els propers mesos. I el contingut central del que hem plantejat en aquests mesos és que ja sobre la taula hem dissenyat i hem apamat una batalla amb l'Estat que aquest cop sí, va seriosament. L'enfrontament amb l'Estat, després d'haver comprovat que, a més, el cicle electoral que es va obrir a l'Estat espanyol el 2016 no va portar absolutament cap mena de novetat, sinó que 2/3 del Congrés dels Diputats van acabar recaient altra vegada sobre les forces del règim, Ciutadans, Partit Popular i PSOE, que per a nosaltres són exactament la mateixa força política per allò que fa el dret a l'autodeterminació de Catalunya, per allò que es refereix a canvis polítics i econòmics que siguin substantius i substancials per a les classes populars. Després d'aquell cicle electoral, la situació a l'Estat espanyol no ha canviat, no s'obre cap escletxa de poder decidir el nostre futur, o nosaltres avancem, o nosaltres som els que fem els passos, o nosaltres mirem quins instruments tenim a l'abast i els posem a disposició d'aconseguir l'objectiu d'obrir la República Catalana, o no hi ha possibilitat democràtica ni ara ni en el futur proper d'articular aquesta proposta política. I això que dic, aquesta sentència, aquesta realitat implacable que pesa sobre nosaltres, que no hi ha possibilitat dins l'Estat espanyol d'articular un procés democràtic que ens permeti decidir el nostre futur, això hi estem molt mal acostumats a sentir-ho, a sentir-ho i a sentir-ho com a normal. De fet, ho hem viscut durant molts decennis i fins i tot segles en aquest país, la normalitat que no som adults, que no som poble adult, que no som ciutadans responsables, que la nostra democràcia s'exerceix d'una forma fina, només estètica, cosmètica, que podem anar a votar, que podem ser respectuosos amb els polítics, que podem entendre el debat parlamentari, però que quan venen les coses serioses, aquelles que decideixen el futur dels pobles, com s'articulen les societats, de quin marc de convivència ens dotem, quines lleis aprovem i, per tant, què s'ha de respectar i què no, qui guanya diners i quin perd, quan arriben aquestes coses importants, la cultura política llaurada durant anys i anys a l'Estat espanyol i instaurada dins de les seves lleis, les institucions i en els seus principals partits polítics, és que la ciutadania en general, no només els catalans i les catalanes, en el conjunt de l'Estat espanyol, no són gent adulta per poder decidir lliurement i responsable, i per tant se'ls ha de guiar, se'ls ha de tutelar i se'ls ha de prohibir quan tenen excessos d'arrebatos de democràcia en què vulguin decidir el seu futur. És justament aquesta constatació d'aquest mur infranquejable que és l'Estat espanyol, que no ens permet articular cap sortida democràtica, tenir un debat ciutadà adult i responsable, lliure, per poder decidir el nostre futur, el que ens força a plantejar-li a l'Estat la batalla de l'1 d'octubre. Crec que és bo recapacitar i recapitular exactament com hem arribat fins aquí breument. Fa 5, 6, 7, 8 anys, en diferents seqüències de mobilització, la ciutadania d'aquest país, sigui a través del moviment dels indignats, sigui a través de les vagues generals que van sacsejar el país sencer l'any 2010 i el 2012, sigui a través de les enormes mobilitzacions sobiranistes, va articular de forma molt visible i massiva en els carrers una constatació que feia molts anys que de forma tan massiva no passava en aquest país, segurament fins des del final del franquisme, que era la constatació que les principals institucions que regulen la nostra vida col·lectiva no estan sota el control de la gent, no estan, per tant, sota el control democràtic i s'han d'impugnar, s'han de refer de dalt a baix, que no era una qüestió ja de canviar de partit, que no era suficient, que el joc d'anar canviant de PSOE a PP, de Convergència a PSC, no era suficient, que hi havia una qüestió de marc, una qüestió constituent,
que no ens agradava, que s'havia estirat el fil des d'aquella transició que mai va fer cap trencament amb el franquisme, que va intentar portar-ho més o menys bé i conviure amb aquell franquisme, s'havia estirat el fil i que ja no donava més de si. La crisi econòmica que va portar a la crisi financera, la misèria que va generar, el deteriorament de les condicions laborals que van impulsar primer el PSOE i després el Partit Popular amb les reformes laborals, i la constatació col·lectiva a Catalunya, segurament a altres parts de l'Estat, aquesta no tant, de que hi havia un procés tant del PSOE com del Partit Popular de recentralització de l'Estat espanyol, d'articulació d'una macrocapital a Madrid i d'absorció de competències, llibertats i espais polítics a les nacions sense estat que tenien alguna possibilitat d'articular-se sobiranament, com som el País Basc o Catalunya, per començar, totes aquestes constatacions ens van portar a un consens com a poble, a un consens com a societat, que es va expressar, com dic, massivament, que les principals institucions que ens regulen no funcionen, no estan sota el nostre control, no responen als nostres desitjos i necessitats i, per tant, s'han de refer com democràticament. S'han de refer preguntant a la gent, construïdes per la gent, com passa als països democràtics, com és normal que es fundi una democràcia, no com es va ser fundada aquí, que va ser amb un pacte amb el franquisme i, per tant, arrossegant funcionaris, lleis, tics, cultura política del franquisme, intentant donar-li una pàtina de més democràcia, que efectivament va aportar més democràcia, però que no ha estat ja suficient quan hem vist que arriben totes aquestes crisis, la social, la laboral i la que ells diuen territorial i per nosaltres la de sobirania política. No és suficient, de fet ha estat decidit a acabar amb tots aquests guanys que es van guanyar en la transició, a desmuntar el pacte social, a desmuntar el pacte democràtic, a desmuntar tot aquell marc de convivència que s'havia aconseguit, mal que ens pesi a alguns que no ens va agradar mai, però que sí que havia portat a una situació de més o menys pau social o més o menys convivència democràtica en el marc de l'Estat espanyol. Tot això s'ensorra, tot això s'ensorra. I la gran sort que tenim com a poble i la gran sort que tenim com a societat és que es podria haver ensorrat i ens podria haver trobat submisos i submises, passius. Ens podria haver trobat com ells es pensen, com l'Estat es pensa, com l'elit del règim del 78 es pensa que som. Ovelles, xais, submisos, que acceptem, que acatem, perquè ve de llocs, d'espais de poder que no depenen de nosaltres. I per comptes d'això es van trobar un poble mobilitzat. Repetides vegades no hi ha moviment social a Europa que hagi sostingut durant tants anys com el sobiranisme català una mobilització massiva any rere any i hagi persistit fins a arribar al 2017, des del 2010, en plena forma i en plena capacitat de plantejar-li una batalla a l'Estat que és de ruptura democràtica. És obvi que a l'Estat i a les seves elites, aquelles que s'han forrat literalment amb aquelles empreses públiques venudes als seus amics, on ells ara hi treballen després de ser ministres, amb aquells grans negocis que proporciona el tenir tothom treballant a la costa de cambrers a 2 euros, 3 euros, 4 euros l'hora, tota aquesta riquesa, òbviament, si es desmunta l'Estat que la justifica legalment, que la justifica democràticament, si la gent s'agafa la voluntat política lliurement, per la seva mà, això se'ls en va. I per tant, profundament afectats i estan reaccionant beligerantment. Però contra la seva beligerància tenim aquest poble mobilitzat i aquesta capacitat de plantejar-li aquest repte a l'Estat. L'1 d'octubre és un referèndum, no és una consulta popular. La gran diferència són dues. Una és formal, de com s'ha d'organitzar per mantenir totes les garanties possibles tenint l'Estat en contra, possibles, perquè pugui ser reconegut i avalat internacionalment. Però l'altre és que és vinculant. I aquí n'hi ha més d'un que el discurs de la democràcia, la d'autodeterminació i tal, te'l compra, però si no es materialitza mai. No, home, clar, jo soc molt demòcrata, no? Però això de fer un referèndum vinculant, què vol dir? Que si guanya el sí, l'endemà som independents? O, clar, és que la gent decideix i la gent és adulta i a la gent s'ha de res, que hauria de ser sagrat, que el poble és qui més mana i que per tant si es convoca un referèndum i aquest es convoca amb totes les garanties, la decisió que es pren s'aplica. O no ho han fet els anglesos, que van convocar un referèndum sobre el Brexit i malgrat només guanyar pel 51% o el 52%, tothom ha assumit a Anglaterra que la decisió s'ha d'acatar. Això, aquí encara estem lluny d'arribar a un nivell de cultura política de les elites espanyoles, de les elites del Regne d'Espanya, d'entendre que si el poble és qui mana, les decisions que pren el poble es compleixen, t'agradin o no t'agradin, juguin o no en contra dels teus interessos personals.
Això encara estem a hores lluny, a molts anys llum, de veure-ho materialitzat en l'hegemonia, en el lideratge, en les elites polítiques de l'estat espanyol. I per això hem de fer via pròpia. I és cert, és arriscat, però és que no podem fer altra cosa. És arriscat plantejar un referèndum unilateral, és a dir, sense comptar amb la legalitat de l'estat a favor teu, amb la voluntat política de les elites de l'estat a favor teu, intentar plantejar un referèndum vinculant, és a dir, no només un referèndum de mobilització, un referèndum com va ser el 9N, gran mobilització, un gran pas endavant, però en tot cas que va atemorir bastant l'Estat, però que no va materialitzar els seus resultats i que no va plantejar-li un repte de ruptura amb l'Estat, sinó que va intentar encabir-s'hi, no? Intentar esquivar les traves de l'Estat per poder celebrar-se d'alguna forma. Va ser una gran demostració de mobilització de la gent, però no eren resultats vinculants. El referèndum que plantegem ara té resultats vinculants. Tot això ho explico perquè hi ha tres grans reptes que ens planteja el referèndum en els propers mesos, els quals hem estat preparant dia a dia des de fa mesos, des que hem articulat aquesta autopista directa cap al referèndum i on intentem que no hi hagi cap fissura, cap detall que se'ns escapi, cap previsió que puguem preveure ara que no haguem planificat, de què pot fer l'Estat, de què pot passar, de com pot fallar una cosa, de com l'hem de substituir, etc. Ho hem intentat articular des de la majoria independentista que té el Parlament. Hem posat des de la CUP tota la carn a la graella en articular els darrers mesos una planificació perfecta del que ha de ser un referèndum amb moltes dificultats per davant, tenint l'Estat en contra. I tres són els grans reptes, els grans blocs que hem de superar per poder celebrar l'1 d'octubre. El govern hi està preparat. És veritat que ha anat tard i va tard i moltes coses haurien d'estar ja preparades. Més d'un dins del govern, justificadament o no, això en tot cas no hi entro, però més d'un des del govern no comptava amb que la legislatura acabés. És a dir, no comptava amb que hi hagués un desenllaç en forma de referèndum. No comptava que arribés al referèndum. Pensava que en els pressupostos anteriors, aquests d'aquest mes de febrer, com que la CUP no hi donaria suport, es convocarien eleccions autonòmiques i ja estava preparant campanya electoral, no? I estava situant-se en un marc de campanya electoral. I ha estat arrel de que tot això s'hagi afinat i per tant haguem tirat pel dret cap al referèndum que el govern ha hagut de rearticular-se fins al punt d'haver de treure consellers del camí, del mig, perquè no estaven preparats per sostenir un referèndum unilateral, no estaven disposats a rebre inhabilitacions personals de càrrec públic i el decomís de les seves propietats. Que la pregunta és, i el govern de Junts pel Sí, que es va presentar a les eleccions dient que sense referèndum aniria directe a la independència, hi havia consellers que per un referèndum no estaven disposats a enfrontar-se a l'Estat espanyol, i aquesta ha estat una labor que hem fet no només la CUP, més gent, d'anar reorganitzant, realineant aquells aspectes crucials en el govern i aquelles lleis i aquells reglaments importants, claus, pel referèndum en el Parlament per poder tenir-ho tot llest per l'1 d'octubre i tot llest comptant amb què farà l'Estat espanyol o amb què pot arribar a fer l'Estat espanyol, cosa que és molt complicada i que dona, diguéssim, moltes cartes a jugar i moltes coses a preveure. La logística del referèndum, les garanties perquè el referèndum sigui el màxim homologable a nivell internacional, per això allò de la Comissió de Venècia i dels juristes, etc., perquè pugui ser reconegut els resultats, l'Estat no ho reconeixerà mai. No ho reconeixerà mai. I no ens serveix de gaire que l'Associació de Veïns de Muy de Vent de Vilanova ho reconegui. No ens serveix de gaire a l'hora d'aplicar els resultats. Ens serveix que altres estats diguin, mira, no sé si tenen dret a la independència o no, en tot cas no hi entro, però el referèndum, jo l'he estat mirant, les garanties hi eren i els resultats són els que són. I per tant això, segons dret internacional, ha de ser respectat. Això és el que busquem garantint al màxim, o sigui, tenint al màxim en ment les garanties democràtiques en el referèndum. La logística, les garanties i sobretot, en aquest primer bloc de reptes, d'aquí a l'1 d'octubre, sobretot, donar la seguretat a la ciutadania, li hem insistit al govern per activa i per passiva, que no posés en dubte el referèndum, que donés garanties, que s'expliqués, que fes rodes de premsa dient quines eren les garanties, que tingui ja les urnes,
que les ensenyi, que les mostri, que doni seguretat, perquè hi ha, no sé si coincidireu amb nosaltres, hi ha com un fantasma que recorre les pors de la gent de el referèndum no es farà. El referèndum, aquesta vegada no hi arribarem. Mira que som porucs, els catalans, a vegades, mai, no, aquest 11 de setembre no hi tornarem a ser, no hi serem tants. No hi serem tants, no, ui, aquesta mani anirà malament. Ui, això no, sempre uns patidors de mena i patidores de mena. I li hem dit al govern, però si ho tens preparat, si està preparat, ensenya-ho, explica-ho, dona seguretat, no donis excuses, ja no només a la gent senzilla, a cap altre partit polític ni força política de posar en dubte la celebració del referèndum, de dir que tot això és una història inventada, imaginada, una camama. No, dona seguretat, però a més dona seguretat i en mostra-la a la teva gent, mostra-la a l'exterior i mostra-la a l'estat espanyol. Ensenya les dents, tots els instruments que estem preparant, que anem a celebrar un referèndum, que si no fan res per impedir-ho es trobaran les urnes al carrer i que tindrà prou garanties i estarà prou ben explicat exteriorment perquè sigui reconegut internacionalment, tindran un pollo i tindran un problema seriós perquè només a Catalunya, de tota l'onada de mobilitzacions que han recorregut l'estat espanyol, indignats i indignades amb la seva classe política, només a Catalunya fructifica i fructificarà una oposició majoritària que promou i realitza sense instruments sobirans, però amb tota la voluntat de la gent, una aposta constituent i de ruptura democràtica amb el seu règim. És aquí on comença la revolució a tot l'Estat. És aquí on comença, on floreix la democràcia en el conjunt de l'Estat, amb el repte a Catalunya de proclamar la República l'1 d'octubre a mitjanit, per dir alguna cosa. Més o menys, per allà. Segon bloc. El segon bloc, tan o més important que el primer, perquè el primer és molta logística, és una preparació semiclandestina de qüestions que s'han de tenir preparades logísticament, les urnes, les paperetes, els col·legis, la gent que omplirà les meses, la gent que recomptarà, la custòdia dels vots quan surtis de les meses, el cens electoral, que òbviament no el disposem perquè no som sobirans, però ja el tenim, etcètera, etcètera. Tot això és importantíssim, és bàsic. Però a més fer-ho blindats, blindats al màxim possible de la repressió a l'Estat, no s'hi val. Li hem dit al govern per activa i per passiva, ho hem treballat en aquesta clau i estan en aquesta lògica. No s'hi val a dir a la primera de canvi que l'Estat et requisa alguna cosa i dir, ai, és que ens han requisat les urnes. Home, ja, bueno, això és previsible, no? Per tant, això s'ha de preveure, no s'hi val a la primera gest que fa trontollar el referèndum que pleguem, perquè llavors poc ens temerà l'Estat espanyol, com a poble. Poc lluny arribarem com a poble i com a societat democràtica, poca diguéssim, defensa de la democràcia podrem lluir si a la primera de canvi fracassa tot per culpa pròpia. I per això els hem dit per activa i per passiva, si és per culpa pròpia que no es fa el referèndum, per coses que eren previsibles, que eren cantades que passarien, i les utilitzeu com a excusa, dir, és que l'Estat espanyol ha pres les urnes i jo no ho pensava jo que ho faria. Ens enfadarem molt. Ens enfadarem molt amb un govern que només hagi jugat a portar la gent cap a un referèndum i que, comptant en què probablement no se celebrarà perquè com que em requisaran les urnes o em faran per aquí i per allà, després ja justificaré i em faré la víctima. No hi ha prou de victimisme, prou de victimisme. Som un poble patidor, però a més som un poble que ens agrada massa fer-nos les víctimes. Tenim raons per fer-nos les víctimes, hem estat víctimes de... Però hi ha prou. No s'hi val a fer-se les víctimes sense haver arribat fins al final de la confrontació pacífica, social i democràtica amb l'Estat espanyol, amb els instruments que efectivament tenim i disposem. Per tant, aquest camí s'ha de recórrer fins al final. El segon bloc, com deia, tan o més important, és que en el referèndum no s'hi val només a convocar-lo i a celebrar-lo, que ja és el desafiament major que ha tingut l'Estat espanyol des de la mort del dictador. L'hem de guanyar. L'hem de guanyar i guanyar-lo són dues coses molt importants. Primer, ha de guanyar el sí per sobre el no. Si guanya el no per sobre el sí, aplaudiments i ja està. Però ens quedem dins el regne d'Espanya. No hi haurà procés constituent. No farem una banca més justa ni una llei hipotecària més justa. I governaran els mateixos. Els mateixos que, a més, en aquest procés d'articulació del sobiranisme que s'ha articulat en la gent d'aquest país... Els partits que representen el règim espanyol a Catalunya no són ja forces polítiques que els importi res Catalunya. No articulen debat popular a Catalunya, no donen idees a Catalunya. Estan
purament confiant en la repressió de la Guàrdia Civil contra el referèndum, és a dir, no articulen cap contraproposta, no participen del debat polític. Els importa bastant poc què passi a Catalunya, perquè han fet números. Perquè han fet números i demogràficament no els importem. No guanyarem mai unes eleccions a Espanya. No els importem. Per tant, confien i fien tota la resolució del principal debat polític que ha tingut aquest país des del final de la dictadura, el principal debat democràtic, social, polític, ciutadà. Ells, en aquest debat, ho fien tot a l'acció de la Guàrdia Civil, a l'acció repressora. Estan asseguts, rient, enfotent-se'n de nosaltres, dient, pobrets desgraciats, com es rastreguen pel fang, intenten fer alguna cosa si no tenen poder, si no són ningú, i esperant el dia que la Guàrdia Civil dissolgui el Parlament, la Guàrdia Civil posi fi al sobiranisme, a la pretensió d'articular aquesta república catalana i puguin tornar doncs, a l'autonomisme, a repartir càrrecs, a tornar-se a col·locar Endesa, a allò que fan habitualment les èlits polítiques en aquest país. Guanyar el referèndum doncs, és important, el sí o el no, però sobretot és important que el guanyarem, en realitat, no si el sí guanya el no, sinó si entre el sí i el no hi ha una participació suficient. No ens valdrà en aquest referèndum, segurament no ens valdrà que només participi el sí. Hem d'articular prou força perquè el sí i el no hi participin. Òbviament de forma desigual, segurament, perquè en aquesta no implicació d'aquests partits espanyolistes a Catalunya, aquests partits del règim a Catalunya, hi va incorporada el menyspreu absolut allò que està organitzat la Generalitat, el menyspreu absolut a la voluntat democràtica d'aquest país, el menyspreu absolut a la democràcia i, per tant, el boicot generalitzat a qualsevol cosa que puguem fer com a poble i com a societat. I va incorporat. I això ho hem de vèncer i, per tant, hem d'animar molt a la gent que vol expressar-se democràticament, que reconeix que les coses es resolen de forma democràtica, que és l'essència de la convivència. Parlar les coses de forma democràtica i decidir-les democràticament, que vagin a votar no. I que vulguin, diguéssim, votar no, que vagin a votar no, que hi vagin, però que hi vagin, que hi participin. Escolteu, és molt greu tenir veïns i veïnes que davant de 7 anys de mobilització, de debat, de dificultats, de tot plegat, quan el govern representatiu i el Parlament representatiu d'aquest poble convoca un referèndum, et diguin, perquè aquest pa és legítim, si hi ha gent que no li interessa, però aquest pa, perquè jo no vull la independència, vull que us quedeu a l'estat espanyol, però no vull discutir amb vosaltres, merdes, sinó vull que l'estat ho resolgui per la via repressiva autoritària, és greu, i per tant hem de facilitar, animar, convocar a tota la gent que certament no comparteixi la idea de la República Catalana, no comparteixi la idea de la independència, o no la comparteixi ara, però que tingui implicació democràtica en el país, en la societat, a que vagi a votar. La combinació del sí i el no és la combinació guanyadora en l'1 d'octubre. I això és important. Segona cosa important d'aquest segon bloc. Els resultats, ens hem de posar tots d'acord de com els llegim. Ha d'estar tot preparat perquè la lectura dels resultats, és a dir, que nosaltres mateixos diguem ha estat ben organitzat, ha estat legítim, la participació és suficient i el sí ha guanyat, sigui una lectura compartida de totes les forces polítiques que han participat del referèndum i puguin derivar-se en la decisió que s'ha de prendre. Si s'ha perdut, no s'hi val a dissimular-ho. No s'hi val a dissimular-ho. Si s'ha perdut, pots culpar el que vulguis l'estat espanyol. És que, clar, amb la campanya... Sí, això és que és cert, ja ho sabem. És que ja ho sabem, ja ho sap tothom a Catalunya com és l'estat espanyol. Si s'ha perdut s'ha de dir, escolta'm, aquesta vegada hem perdut. És veritat, hi havia moltes dificultats, és veritat que juguem amb desavantatge, etc. Però no podem fer valdre uns resultats que no hem guanyat. No? En tot cas, bueno, és el que té ser un poble ocupat, És el que té ser un poble ocupat, que ara ja ho estem, de facto, ocupats. Durant 30 anys hem tingut la ficció, després del franquisme, que hi havia una voluntat de reconstruir-ho tot entre tots, o una certa voluntat. Però des de fa uns quants anys, aquest poble està ocupat, està intervingut legislativament, les lleis no s'aproven, van totes al Tribunal Constitucional, està intervingut políticament, pressupostàriament, està intervingut financerament, hem de pagar interessos perquè ens deixin diners que els hem de donar, vull dir, està intervingut de facto, per tant, ocupat, i això ja ho tenen els pobles ocupats, que no se'n poden sortir fàcilment amb les seves pretensions polítiques i democràtiques perquè tenen un estat molt més poderós, que té sobirania i reconeixement internacional, que té instruments i els nostres impostos, i per tant molts diners, per poder evitar-ho. Però ho hem de reconèixer.
Però si guanyem, si el sí guanya, hem de sortir l'1 d'octubre a dir-ho a tot el món, amb tota la convicció del món, per molt que hi hagi Telecinco, Antena 3, alguns dels comuns i tots els del règim de l'estat espanyol, que ens vinguin a repetir però que era només una mobilització o que no estava ben informada la gent. O, no senyor, si es guanya i les garanties mínimes que exigeix la Comissió de Venècia en la possibilitat que nosaltres les puguem tenir, malgrat l'estat espanyol, les puguem fer complir, si guanya el sí hem de sortir i proclamar la república. Hi ha una tercera i un tercer bloc de reptes que també estem preparant i costa perquè és titànica la feina que s'ha de fer i titànica la feina d'imaginació que s'ha de fer, de preparació que s'ha de fer. Que és, si l'1 d'octubre guanya el sí i proclamem la república, això no està tot fet. Perquè resulta que els pobles ocupats tenen una particularitat. Els pobles que no tenen sobirania per decidir el seu futur o que l'Estat al qual pertanyen els hi nega aquest reconeixement i aquesta sobirania, cosa que no passa a Canadà, amb el Quebec, que no passa a Anglaterra, amb Escòcia, que els hi reconeix la sobirania i per tant els diu podeu decidir i jo us ajudaré si guanya el sí. Us ajudaré i em diré a la comunitat internacional que com que heu guanyat us reconeguin, perquè és el pacte democràtic que hem fet. Això no ho tenim nosaltres. Després de l'1 d'octubre l'estat espanyol continuarà negant-te només que ha fet fins ara a la nostra realitat política i social, la nostra voluntat democràtica i els resultats de l'1 d'octubre i tot el que diguem i el que fem en el Parlament i el que se'ns acudeixi a realitzar, tot ho negarà. Nosaltres, l'1 d'octubre, si proclamem la república, el 2 d'octubre, hem de fer un pols democràtic amb l'Estat, hem de materialitzar aquests resultats, el govern ha d'intentar disputar-li el poder a l'estat espanyol en territori de Catalunya, la societat ha de poder demostrar que està activa en la consecució d'aquesta república. Ens hem de liar tots a fer DNIs catalans, d'acord, de cop, tots. Però també hem de fer moltes altres coses. La Generalitat ha de posar en marxa la hisenda pública catalana, ha de posar en marxa estructures d'estat que ha estat preparant durant aquests mesos i ha de fer valdre la seva legalitat. I és veritat que hi haurà una confrontació de legalitats. Hem de comptar que aquesta confrontació, com més activa cívica, com més legitimada estigui pel referèndum, més aviat es resoldrà a favor nostre. Més aviat es resoldrà una situació que la comunitat internacional també veurà com insostenible. No es pot sostenir la negació de la voluntat majoritària d'un poble de forma eterna. No es pot. Tàcticament la pots despistar un any, dos anys, cinc anys. Pots jugar a dir-li, que no sé per què no ho ha fet l'estat espanyol encara, jo si fos ell ho hagués fet i hagués guanyat, però a dir-li et concedeixo un referèndum però el 2027, a veure si mentrestant la gent es despista. Poden tàcticament, diguéssim, aplaçar-la durant un temps, però perpètuament governar sobre un poble que ha expressat que no vol ser governat per aquesta gent, és a dir, governat per ocupació militar, per ocupació política, això no és sostenible i això ho sap la comunitat internacional i això és un marc de convivència bàsic, molt, molt bàsic, del marc europeu de convivència, que no es pot governar sobre una població a contracor d'ella, si a més aquesta població s'ha articulat i ha articulat la seva proposta de forma majoritària, amb garanties i de forma democràtica. Per tant, l'1 d'octubre m'estranyaria molt, diguéssim, seria que malgrat que guanyem el referèndum i proclamem la república, el 2 d'octubre tinguem ja la república funcionant al 100%. Però si guanyem el referèndum i proclamem la república, li tenim un peu al coll a la república. Hem de solament demostrar a la comunitat internacional i a l'estat espanyol que no era un referèndum de fireta, que no era posar-se una enganxina i sortir a passejar el diumenge, que era una voluntat democràtica clarament expressada i que les voluntats democràtiques respecten, que el poble decideix i els governs respecten, acaten. Això és el que hem de demostrar a partir del 2 d'octubre i per tant és una mobilització social, governamental, institucional, parlamentària, mediàtica, que estem ja preparant, que serà el que haurem de posar en marxa el 2 d'octubre per fer efectius en el territori, en les institucions, en els mitjans, en els discursos, en els centres de poder i de decisió que hauran de jutjar si això és just, no és just, si ens mereixem aquesta independència, que hauran, tot això ho estem preparant i ho haurem de materialitzar a partir del 2 d'octubre. Aquesta és la feina que estem fent de forma intensa en els darrers 6 mesos. I tot plegat se sustenta únicament sobre una majoria social d'aquest país que va sortir al carrer en repetides ocasions, que va impugnar les principals institucions que governen la nostra vida política i econòmica de l'Estat i va dir que volia començar de zero, que volia un nou pacte democràtic,
que volia un nou marc democràtic, que volia un procés constituent, que aquest tenia de forma intuïtiva dues maneres de materialitzar-se. Per als catalans i les catalanes té dues maneres de materialitzar-se en el proper període polític, no sé d'aquí 100 anys, però una era que hi hagués un canvi polític a l'estat espanyol, no? Aquesta és la tesi que defensen els mal anomenats federalistes. No? Això canviarà, no? Ara quan el problema és el PP, ara quan governi el PSOE tot, bueno, aprovaré el de l'Estatut que digui el Parlament de Catalunya, etc. No? I de fet això va ser segurament una de les causes no explicades per ningú, de fons, que va fer que el 9N no fos un referèndum, fos una consulta, perquè venia un cicle electoral el 2016, que us n'he parlat al principi, a l'estat espanyol, que podia ser determinant en els canvis que provoqués. Perquè mai com llavors, des del franquisme, la societat espanyola i dels pobles que conformen l'estat espanyol s'havia mobilitzat tant, no només a Catalunya, a través del sobiranisme també, que ja era encara molt més majoritari, sinó al conjunt de l'estat, bueno, s'enfonsava el Partit Popular amb 900 i pico casos de corrupció, que fa riure, que ens està governant una banda de criminals, no? S'estava ensorrant el Partit Socialista, s'estava, per tant, els dos grans sustentadors ideològics, justificadors, econòmics, polítics, d'aquest règim pactat amb el franquisme, s'estaven ensorrant i la població estava sortint indignada al carrer i s'estan provocant desnonaments, retallades, tancaments d'hospitals, com mai abans s'havien produït. Per tant, era lògic dir, i a més era la forma més realista, comptar amb un canvi a l'estat, més realista en el sentit jurídicament, que a l'estat espanyol hi hagués un canvi polític que portés, no sé, a Podemos al govern i que aquest Podemos no traicionés, això comença a ser més difícil ja tot plegat, no? No traicionés allò que havia dit, no? Igual que el PSOE va fer, igual que tots van fer en el seu moment, i habilités el referèndum. Això era una certa esperança que com a mínim s'havia de descartar. Com a mínim segurament, nosaltres no anirem per temps, però com a mínim algú necessitava que es quedés descartada. Ha quedat descartadíssima. No hi ha canvi polític a l'estat espanyol. És més, si en el proper cicle electoral espanyol, i ho dic perquè reclamo a qui compti amb l'opció de canvi a l'estat espanyol, que sigui realista, sincer i honest amb si mateix, si en el proper cicle electoral a l'estat espanyol d'aquí dos anys, el 2019, Podemos sobrepassa el PSOE i pot pactar amb el PSOE per governar, què us penseu que li demanarà el PSOE a canvi? Què li dirà com a línia vermella? Li dirà, vale amb tot això que dius de mesures socials, però no, mai, never, el referèndum de Catalunya, mai. És evident, és lògic, no cal saber-ne molt per saber quina és la plaça de bous tancada en què es mou l'estat espanyol permanentment, el discurs nacionalista espanyol. Per tant, no podem comptar en aquella opció. Aquesta era una de les opcions de poder reconstruir aquest país, les seves institucions, els seus drets, les seves lleis de zero, de forma més justa, més equitativa i sense el bagatge aquest. I l'altra, la que s'ha fet evident per la majoria d'aquest país, crec jo, i l'única possible, és la república. Però aquesta ha de passar per la ruptura, i la ruptura en concret és un referèndum, i el referèndum és l'eina més democràtica que existeix després de 7 anys de debat social, perquè algú diu, és que no val el referèndum perquè no hi haurà hagut prou debat. Però si portem 7 anys debatent en els carrers, tothom té l'opinió formada, ho ha vist en 1000 televisions, altra cosa és que les televisions, aquella TDT que el 80 o 90% són televisions ultraespanyolistes i després n'hi ha dos o tres que són una mica plurals, altra cosa és que el debat sigui desigual, però l'han tingut el debat, tothom l'ha tingut el debat. Ara la qüestió és materialitzar el referèndum, convocar el referèndum, celebrar el referèndum, posar les urnes, cridar a tothom, els del sí i el no a votar i ser sincers i honestos. Ser demòcrates amb nosaltres mateixos, acatar el resultat, proclamar la república, aplicar els resultats i anar directes i convocar-nos directes com a poble a un procés constituent que pugui reconstruir aquesta societat sobre bases de justícia social, sobre bases de respecte a la terra, sobre bases de drets per tothom, sobre base de portes obertes a qui pateix a fora, sobre la base de l'acollida, i puguem fer de Catalunya la revolució democràtica i social que necessita el conjunt d'Europa, tancada en els feixismes, en els racismes, tancada en les seves fronteres i en els nous nacionalismes xenòfobs que estan sortint a Europa. Europa, el sud d'Europa, necessita com l'aigua que en algun punt de les seves fronteres algun poble materialitzi la seva convicció democràtica, obri un procés constituent, proclami una república i demostri que la gent organitzada, mobilitzada, pot canviar les coses i pot construir-se una casa molt millor per a nosaltres i per a tothom. Ja està.
Moltes gràcies, Quim.